Informatiu d'avui parlarem del ple extraordinari que es va celebrar dimarts a la Sala de les Columnes amb motiu de la sentència del procés. Al ple no hi van assistir ni PSC ni Ciudadanos. Parlarem també de les Jornades Europees de Patrimoni, que es van celebrar aquest cap de setmana. Aquesta es considera una de les activitats més importants d'Europa en relació al patrimoni cultural. També parlarem de les marxes per la llibertat, en concret de la que ha passat pel Vallès Oriental, amb un gran nombre de participants. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Després que dilluns es fes pública la sentència contra polítics i membres de la societat civil jutjades per l'organització del referèndum del 1 d'octubre de 2017, dimarts hi havia convocat un ple extraordinari d'urgència per aprovar la moció de rebuig a la sentència del procés, un ple amb l'absència del Partit Socialista i Ciutadans. Ple extraordinari i amb caràcter d'urgència a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament de Cardedeu. Un ple amb dos únics punts. Primer, la declaració de l'urgència, aprovació de la convocatòria extraordinària i urgent, ja que es va convocar en menys de les 48 hores que tocaria per un ple d'aquestes característiques. L'altre punt, la moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem i per demanar l'amnistia per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret d'autodeterminació. Abans, però, l'alcalde Enric Oliver va comunicar que els regidors del Partit Socialista i de Ciutadans havien excusat la seva assistència al ple. La moció en què s'aprovava el rebuig a la sentència del Tribunal Suprem es va llegir entre els caps de llista dels tres partits que la presentaven: Jordi Nadal, de Junts per Cardedeu, Laia Muñoz, de la CUP, i Enric Oliver, d'Esquerra Republicana. La moció també era promoguda per l'Associació de Municipis per la Independència i per l'Associació Catalana de Municipis. Quique Fuentes, d'En Comú Podem, condemnava la repressió de dilluns 15 d'octubre al territori català i demanava diàleg i empatia. Por parte de la Policía Nacional y de los Mossos d'Esquadra. Es decir, con terribles consecuencias como la pérdida de un ojo de un chaval por parte de un chaval de 22 años en el aeropuerto del Prat. Álvaro Blanco, de Gent pel Canvi, es solidaritzava amb les famílies i amb els presos polítics. Judicialitzar un conflicte que és purament polític sempre ha estat l'errada des de que es va iniciar, ja amb l'Estatut, el 2011. I crec que vivim una època en què entre tots hauríem de reconèixer més les errades que es cometen, tant d'un cantó com l'altre, i ser més empàtics. Els missatges dels partits que presentaven la moció, Junts per Cardedeu, CUP i Esquerra, anaven en la línia de frenar la repressió de l'Estat, però la CUP va criticar el fet de no poder retocar punts de la moció. Hauria estat bé, potser, convocar una junta de portaveus per acabar de consensuar el text, tampoc s'ha fet. I creiem que no s'han cercat les complicitats necessàries. Clar, nosaltres creiem que sota la bandera de la unitat el que no es pot és apel·lar a no poder ser crítics amb res, i nosaltres doncs sobre aquesta moció teníem coses a dir, coses a aportar i coses a millorar. Acabats els parlaments, es va procedir a la votació, 12 vots a favor i una abstenció d'En Comú Podem. Per tant, la moció va quedar aprovada. I parlem ara de les marxes per la llibertat que van començar ahir a Tarragona, Tàrrega, Berga, Girona i Vic. Totes s'uniran demà a Barcelona per acabar la manifestació convocada a les 5 de la tarda. Una d'aquestes marxes, la de Vic, ha passat pel Vallès Oriental. Anem a veure imatges dels companys de BOTV. Milers de persones que ahir van començar la marxa per la llibertat des de Vic faran avui tot el tram que va des de la Garriga fins a Sabadell. La marxa ha anat incrementant el nombre de manifestants des que va sortir de la capital d'Osona i al Vallès Oriental se n'hi han sumat molts més. Els manifestants tenen clar que aquesta és una mobilització molt necessària. Creiem que a casa no faríem res. Hem de sortir al carrer, hem de lluitar per les nostres idees i perquè hi ha gent a la presó injustament ficada. I què més que portar el nostre...
nostre granet de sorra avui com un dia com aquest i sortir pacíficament amb tota la gent dels pobles. En l'ànim de la gent, indignació per la condemna als nou presos polítics, però també moltes ganes de mobilitzar-se de forma pacífica. Aquesta nit dormiran a Sabadell i demà faran el darrer tram de la marxa fins a Barcelona. La mobilització del Tsunami Democràtic com a mostra de rebuig per la sentència del Tribunal Suprem va convocar també concentracions a les places dels diferents municipis per a aquelles persones que no van poder desplaçar-se fins a l'aeroport de Barcelona. A Cardedeu, la concentració va començar a les 8 del vespre i va comptar amb parlaments per part de l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver. A tots els presos i preses polítiques i exiliats i exiliades. La resposta ciutadana a la sentència del Tribunal Suprem, que condemna els polítics catalans presos pel referèndum de l'1 d'octubre, no es va fer esperar. Pocs minuts després de fer-se pública la sentència, començava la mobilització amb una crida a la ciutadania per desplaçar-se fins a Barcelona i posteriorment per col·lapsar l'aeroport del Prat. La majoria de municipis, però, també van convocar concentracions a les principals places per tal que aquelles persones que no podien desplaçar-se per participar a la manifestació majoritària poguessin fer-ho des dels seus municipis. A Cardedeu, ja a primera hora del matí, l'alcalde comunicava les primeres decisions de la Junta de Govern com a resposta a la sentència. Doncs molta tristesa, i tot i esperada, i anunciada, i filtrada, i coneguda, et deixa el dia, et fa trontollar el dia, no saps què has de fer, la veritat és que una situació molt perversa, diria jo, i incòmoda, no saps què fer, no saps cap on has de tirar, i aguantar i començar a bellugar. Hem pres la decisió de fer costat a totes les mobilitzacions que es convoquin i, per tant, convidar tota la població que les segueixi. Hem pres la decisió de suspendre tota l'activitat institucional, per tant, hem buidat les agendes d'aquests dies i convocar un ple extraordinari per demà a 6:45 de la tarda, presentant una moció que ens ve donada del món municipalista, per tant serà unànime a tots els ajuntaments del país. A Cardedeu la concentració es convocava a les 8 del vespre, on van participar la majoria de grups polítics amb representació al consistori, a més d'unes 400 persones concentrades a la plaça Sant Joan. Sobre la sentència, bueno, es un despropósito, es totalmente kafkiana, no tiene sentido, pero ya se iba a venir porque está esto de llevar un problema político hacia los jueces es un tremendo error y que nos costará como sociedad superarlo, pero creo que el pueblo catalán está preparado sobradamente para manifestarse pacíficamente sin tener que darle excusas a los partidos políticos que simplemente buscan que haya un conflicto en la calle para ganar cuatro votos en las próximas elecciones generales. Clar, avui per tots els que hem estat vivint tot aquest procés sabíem que la sentència, o ens temíem que la sentència seria absolutament injusta, però no per esperada ho és menys d'injusta. Tots haurem passat un dia molt consternats, amb molt de neguit, però veiem que la gent està reaccionant, la gent està sortint al carrer, la gent ha dit prou. Jo crec que hem passat inclús, diríem, el dol aquell del posterior als dies de l'1 d'octubre i la gent té clar que ens hem aixecat i que el camí és un i únic i que si els volem lliures l'únic camí és aconseguir la independència del nostre país. L'activitat institucional ha quedat suspesa fins al ple extraordinari convocat per dimarts i a excepció de la commemoració per l'afusellament de Lluís Companys. La Junta de Govern ja ha anunciat que s'adhereix a la vaga convocada per divendres. Diumenge es va celebrar una pedalada conjunta del Vallès Oriental, una pedalada reivindicativa per manifestar la necessitat de connectar el Vallès Oriental amb bicicleta, un terreny pla i fàcil de connectar. Segona pedalada reivindicativa per unir el Vallès Oriental amb carrils bici. El Vallès és una zona força plana on s'hi podria fer un carril bici unitari per fer factible la mobilitat quotidiana amb bicicleta. Les distàncies entre les diferents poblacions són prou curtes com per poder fer la connexió. Aquesta segona pedalada ha tingut diferents punts d'inici als diferents pobles, un d'ells Cardedeu, des de la plaça Joan Alzina i des del pont de l'AP7 a l'Avinguda del Mogent. El recorregut ha plegat a molta gent de tot el territori, passant per Granollers i acabant a Montmeló. Nosaltres el que intentem
és potenciar aquesta mobilitat en bicicleta i que els ajuntaments i diputacions i Consell Comarcal doncs, facilitin aquesta mobilitat, no? Construint aquests carrils bicicleta segregats de la carretera. La primera pedalada va anar de Palautordera fins Granollers, fent un tros de la C35 i carreteres comarcals petites amb un grup compacte fent tot el recorregut. En aquesta segona manifestació ciclista, un recorregut per la P7. Aquest cap de setmana, Catalunya ha celebrat les Jornades Europees de Patrimoni, una iniciativa del Consell d'Europa i la Comissió Europea que se celebra interrompudament a Catalunya des del 1991 i que és considerada com l'activitat participativa més important d'Europa en relació al patrimoni cultural. A Cardedeu s'ha fet una visita molt especial. Un jardí amb més de 100 escultures fetes per Jaume Rodri, escultor, escriptor, cineasta i polític català, diputat al Parlament de Catalunya i un dels fundadors de Ràdio Televisió Cardedeu. Aquesta ha estat la primera vegada que Rodri obria les portes del seu jardí al públic. Hi ha moltes hores de treball, hi ha molta intenció, i bé, això vol temps, una cosa és veure, l'altra cosa és mirar, l'altra cosa és contemplar i l'altra cosa és ficar-se dintre de la peça. Són quatre estadis. Normalment només no passem del primer. Mirem, veiem. A vegades mirem, alguna vegada contemplem i llavors et fiques a dintre, no? La visita al jardí de Jaume Rodri està dins de les Jornades Europees de Patrimoni, una iniciativa que es celebra a Catalunya des de 1991 i és considerada com l'activitat participativa més important d'Europa en relació al patrimoni cultural. A més, la visita ha tingut un fet particular, el 79è aniversari de l'autor, que ha comptat amb un homenatge amb una dansa d'improvisació, Miratges, una peça representada a altres punts de Cardedeu, com el cementiri. En aquest cas doncs, l'hem adaptat aquí, en jardí d'en Jaume Rodri, i hem estat triant el recorregut en relació doncs, a les escultures, a l'espai, el fet de que és obert, que podem doncs, veure doncs, el cel, el dia que estem rodejats de naturalesa, i això són els elements que ens han influenciat a l'hora de triar el recorregut de Miratges aquí. I en relació al text també. Sí, també el text també és un treball d'entrar dins els pensaments íntims o personals de cada un i poder-los compartir com a estímuls de nous moviments o noves paraules. A banda, s'ha visitat també l'escultura feta per Jaume Rodri a la Font dels Oms, una escultura en record al polític pacifista Lluís Maria Xirinacs. Èxit rotund aquest passat cap de setmana de l'obra de 10 de 10 Teatre. Èxitus, la companyia ha estat un any preparant l'obra, documentant-se i fent diferents dinàmiques per interpretar els personatges. A pocs dies de posar-se a la venda les entrades ja estaven exaurides. Èxitus és un terme llatí que de manera literal vol dir sortida mortal. S'utilitza en medicina i dona nom a l'obra interpretada pel grup de teatre cardedeuenc 10 de 10 Teatre. En un format íntim, sense grades i amb el públic damunt de l'escenari, la companyia ha interpretat aquesta obra on la principal protagonista és la mort. He treballat molt a partir de les necessitats reals de cadascú dels actors i també meves, molt a partir de reflexions compartides. Hem fet un període molt llarg de recerca entorn al fet de la mort i com la podíem abordar també des de diferents punts de vista. Cada un dels actors ha anat també contribuint en aquest sentit a com es volia aproximar aquest tema i què volia comunicar. A partir de tot això, hem fet moltes improvisacions, hem posat en escena diferents idees i hem generat aquest espectacle que ve a ser una mena de, com et diria, de mostruari del que podria ser la mort entesa des de diferents punts de vista. Seria com un calidoscopi. Diversos personatges tracten la mort tots des d'una perspectiva diferent al de l'anterior, perquè cadascú viu la mort d'una manera diferent.
Pocs dies després que es posessin a la venda les entrades, ja es penjava el cartell d'entrades exaurides. I encara que es van ampliar algunes butaques, també es van exaurir a l'instant. Tornen les jam del swing al Tarambana. Diumenge, l'Espai Cultural i Gastronòmic de Cardedeu s'omplia de 3 hores de l'estil jazz que va néixer a la dècada dels 30. 3 hores amb música dels Dogs Canlons International All Stars. El swing s'ha convertit en tot un fenomen i cada vegada és més la gent que en sap ballar. Però què té aquest estil de jazz de final dels anys 20 que engresca tothom? Jo crec que el swing el que té és un component rítmic que no hi ha manera de fer parar els peus quan el sents. És diferent, no és un ritme matxacón, és un ritme que té uns contrapunts i que et fa sentir a dintre les cames un moviment. No sé dir-ho. Té molt ritme i la música és molt alegre. Llavors, això ja per si mateix ja et fa tenir ganes de ballar. Mira, jo la veritat me vaig apuntar aquí al Tarambana, que fan un curs de swing d'iniciació, i a mi el que més m'ha agradat és l'ambient festiu, el bon rotllo que hi ha entre la gent, gent de totes les edats. Ràpidament aprens un pas senzill i pots fer alguna cosa. Si jo ho puc fer, ho pot fer tothom. Molta alegria. És molt físic, fas exercici, coneixes gent, socialitzes, i és una música molt alegre i enganxa molt per l'alegria que dona. A Cardedeu existeix l'associació A Cardedeu Fem l'Indi, encarregats dels cursos de l'Indie Hop al Tarambana i de les jams de swing, un diumenge al vespre cada mes. Torna el Cardo Terror i, com no podia faltar en un dels actes previs, torna també l'exposició d'artistes multidisciplinaris, un conjunt d'obres d'artistes de Cardedeu i els voltants que tenen com a temàtica principal el terror. Terror a l'espai és la temàtica d'aquest any de la 14a edició del Festival del Cardo Terror, un festival que té com a tret de sortida una exposició d'artistes multidisciplinaris de Cardedeu i dels municipis veïns. Artistes que han estat durant tot l'any preparant les obres que estaran exposades fins al 27 d'octubre a la Capella de Sant Corneli. Vam agafar uns quants artistes i després la temàtica és el terror, però tenim el senyor Pep Ventura que sobre cada quadre o cada peça ell fa un text o una poesia. Aleshores complementa les dues coses, la teva visió mirant el quadre, més la poesia, més la teva. És un repte, perquè una cosa és la poesia, que es creus poesia, que et surt com et surt, i una cosa és tindre una cosa davant que és tot un món, no? Vull dir, escriure sobre algú que han pintat ells, doncs buscar-li què? No, és molt divertit, està molt bé. Com cada any, les obres van acompanyades d'un poema a càrrec de Pep Ventura. Aquest cop, a més, s'ha fet la lectura d'uns quants d'aquests poemes acompanyats de la música terrorífica del violinista Stanislav Stepanek. 13 artistes configuren aquesta exposició, que ja s'ha convertit en un dels actes clàssics del Cardo Terror. Durant tots els dies que estiguin les obres exposades, es podrà trobar dos dels artistes a la capella, des de les 7 de la tarda fins a les 9 del vespre, per poder veure i comentar l'exposició. L'artista de Rubí, Pep Borràs, exposa bona part de la seva obra al Museu Arxiu Tomàs Balvei. L'exposició s'emmarca dins del cicle de Cardedeu amb l'art vigent i es va inaugurar aquest divendres. L'objecte és l'obsessió de l'artista de Rubí, Josep Borràs, un col·leccionista d'origen que va recollint tot el que troba si creu que li pot donar una segona vida. Els materials reciclats són els protagonistes de la seva obra, que s'ha inaugurat al Museu Arxiu Tomàs Balvei, en una exposició que recull bona part de les seves etapes com a artista des dels seus inicis. La primera vegada que he reunit de diferents etapes. Podeu veure des de gratacels de l'any 1989 fins ara, que l'última cosa que estic fent són ocells. És l'última obra que estic fent ara. Veureu l'etapa de Menines, l'etapa de Soko, que són les dones africanes, i l'etapa també de Copes. Aneu veient, cada departament hi ha un tema exposat. Per tal de donar una segona vida a aquests objectes que han quedat obsolets, utilitza la deconstrucció.
com que són objectes que han tingut ús, sempre fa la deconstrucció d'aquest material. De manera que, per ell, el més important és fer relats de caire social. Com ho fa? Amb quina tècnica? Bàsicament utilitza dues. L'assemblatge, que és el que més còmode es troba, o bé el collage. Durant la inauguració de l'exposició també s'ha fet un tastet del circuit de Lied del Montseny amb un concert en directe amb la soprano Marta Casals i Esther Pinyol a l'arpa. Divendres passat el Futbol Club Cardedeu feia la presentació oficial de la nova temporada. Un total de 36 equips, més de 550 jugadors van trepitjar la gespa del Municipal de Cardedeu. La gran novetat, la presentació de tres equips femenins, que de fet van ser els més ovacionats de la nit. L'ocasió va servir també perquè el nou regidor d'Esports, Hug Luchetti, anunciés les millores que es faran properament al camp. Presentació oficial de la temporada al Futbol Club Cardedeu. Un total de 36 equips han desfilat pel camp municipal per donar la benvinguda a una nova temporada. Dos equips amateurs, masculí i femení, dos veterans, també masculí i femení, el primer equip i fins a 31 equips base, amb un total de 550 esportistes, formen el planter 2019-2020. L'equip més ovacionat, però, ha estat el nou equip femení base. I és que ha estat, sens dubte, un any important per l'esport femení i el Cardedeu també ha volgut fer un gir aquesta temporada. Per primera vegada a la seva història, comença temporada amb tres equips femenins, un d'ells en competició oficial a segona catalana i amb vistes d'obrir un nou equip base per la temporada vinent. Doncs perquè som les úniques de l'equip femení, les primeres que hem participat, i perquè som més petites i depèn. De que som un grup que la primera vegada ens hem presentat, que ningú ho ha fet i que ens tenen de tractar bé, no burlar-nos del nostre nom. No estem federades, com es digui, però que l'any que ve ho intentarem. I jo crec que ja estem preparades. 2, 3 i... Sí, sí, sí! Futbol femení! Una altra de les grans ovacions de la nit ha estat pel nou regidor d'Esports, Hug Luchetti, que ha anunciat que finalment aquesta temporada l'Ajuntament canviarà la il·luminació del camp i la gespa. Una petició que el club porta molt de temps reclamant, però que no va aconseguir la majoria als darrers pressupostos participatius. Luchetti també ha volgut aprofitar el moment per felicitar el club pels nous equips femenins, recordant que l'esport no té gènere. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació podreu veure la programació especial de la xarxa audiovisual local, dedicada a les cobertures de les manifestacions que s'estan fent arreu del territori català. Aprofitem per informar-vos que l'equip de Ràdio Televisió de Cardedeu demà se suma a la vaga general. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Bona nit. Bona nit.